Bon dia, amics de YouTube. En el vídeo d'avui us ensenyaré com vaig muntar el protector de càrter d'alumini a l'Arniejo 307 Aventura Rally. Us mostraré tot el procediment, juntament amb les eines que vaig fer servir i tots els entrebancs que em vaig trobar. Al taller vam muntar l'Arniejo sobre el cavallet de la roda de darrere, amb els accessoris que aguanten el basculant. Així treballaríem amb la moto estable. I aquest és el protector de plàstic que porta de sèrie la motocicleta. Aquest tipus de protector només protegeix si et salta alguna perna o grava, per lo que si li vols afegir un extra de seguretat has de canviar-lo. Però primer de tot començarem amb el desembalatge, a veure què ens trobem. A l'obrir la caixa vam veure que el protector d'alumini venia ben embolicat amb una bossa de plàstic gruixut. Sota ens vam trobar un esquema de muntatge i una bossa amb tots els cargols i ferralla que anàvem a necessitar. Vam desembolicar el protector de càrter i el vam deixar sobre la mateixa caixa. Així vam comprovar que tot estigués correcte. L'esquema de muntatge era clar i venien referenciats tots els cargols del kit. Dintre de la bossa dels cargols venia una altra bosseta amb els cargols i aquesta peça metàl·lica. Nosaltres vam endreçar tota la ferralla sobre la safata magnètica. Per al muntatge dels cargols que venien al kit necessitarem una punta o clau Allen H4 i per a les femelles una clau fixa del número 10. Primer de tot vam començar muntant aquella peça metàl·lica, que és una pota que recolza sota el basculant. Per això vam presentar els tres cargols. Aquests cargols no necessiten fixador, perquè les femelles que porten són autoblocants. Una de les sorpreses que vaig tenir, per lo que no ho heu de fer ara, és apretar fins al final aquests cargols i deixar aquesta part acabada. Si ho fem, després no es pot encaixar, per lo que és millor deixar-ho només presentat, fluix, i apretar-ho després. Jo vaig haver d'afluixar-ho i fer-ho així, d'aquesta manera. Després vam muntar els 4 salamblocs que venien i per fixar els cargols vam utilitzar fixador mig. Aquí us ensenyo el cargol avellanat, l'arandela i el silent block. I aquí el cargol amb fixador. I ara és hora d'anar muntant-los. Allotjarem el cargol al seu lloc. Posarem una arandela i enroscarem amb la mà el silent block. Després, amb l'ajuda d'una clau Allen H4, enroscarem el cargol fins al final. Això ho farem amb els 4 silent blocks. Ara ja és hora de desmuntar el protector de càrter de plàstic. I per afluixar els 4 cargols vam fer servir la clau Torx T30. Una vegada vam tenir els 4 cargols fora, van anar a parar a la bosseta de cargols de recanvi que tenim per quan sortim d'excursió. Quan vam tenir el protector desmuntat, ens vam trobar que un dels allotjaments dels cargols estava trencat i en aquell moment no sabia per què, perquè jo era conscient de que el protector no s'havia pres cap cop. Inspeccionant els baixos de la motocicleta, que ja vam veure que necessitaven una neteja, vam trobar aquestes peces al bastidor. Nosaltres vam suposar que es tractava d'una previsió per al muntatge d'un cavallet central a la motocicleta i suposem que seria fàcil trobar-lo al mercat alternatiu, perquè a la web oficial d'Arniejo no hi és. De totes maneres, vam veure que la instal·lació del cavallet central amb el muntatge del protector d'alumini és incompatible, a no ser que es retalli la part del protector que oculta aquesta part. Nosaltres vam prendre mides de les amplades del suport i l'alçada per si algú les necessita o algun dia són de menester. Ara ja era hora de començar amb el muntatge. Per això ens vam preparar els 2 cargols del davant, que són els més llargs, i després els 2 de darrere. Aquí us mostrem on van enroscats els 4 cargols al bastidor. Un altre entrebanc que ens vam trobar quan vam presentar el col·lector va ser amb l'abraçadora del col·lector d'escapament. El protector no es podia col·locar perquè tocava amb l'abraçadora, per lo que vam haver d'afluixar-la i girar-la 90 graus, llavors va anar perfecta. Recordeu-vos que per encaixar la pota que encaixa sota el basculant la vam haver d'afluixar, llavors no va haver cap problema perquè entrés al seu lloc. Ara ja era hora de començar a muntar els cargols.
Als cargols els hi vam aplicar fixador mig i van començar el muntatge pels dos de davant. Després vam començar a presentar els dos cargols de darrere, que eren una mica més curts, i ens vam trobar una altra sorpresa. Si us en recordeu, el protector de plàstic tenia un dels allotjaments dels cargols tancat, i era perquè la rosca on havia d'entrar aquest cargol no estava ben alineada. La tensió del cargol al plàstic va acabar trencant el protector. Ens vam assegurar bé de que fos això, l'alineament de la femella soldada, i després d'estar segurs vam marcar amb el rotulador de que s'havia de rectificar el protector. Una altra cosa que ens vam donar compte és que el tub d'escapament anava justíssim, quedant molt poc espai de separació, tant a la part del davant com a la de darrere. Ara ja era hora de rectificar el forat. Per això vam subjectar el protector al cargol de taula i vam fer servir el trepant amb una broca per metalls. Ara ja, amb el forat rectificat, vam començar amb el muntatge definitiu. Vam repetir tot el procés amb els cargols, primer els de davant i després els de darrere. Primer els vam presentar i després els vam apretar per igual. Per acabar, vam acabar apretant els tres cargols que havíem deixat fluixos del suport central. Una cosa us anava a comentar, no s'oblideu clicar like al vídeo i subscriure-vos al canal i no oblideu clicar la campaneta per quan publiquem un altre vídeo rebre una notificació. Ara ja heu pogut veure com va quedar el protector muntat. Us recomanem que entreu al canal, on trobareu més vídeos de manteniment i mecànica de les nostres motocicletes, a més dels viatges i rutes que anem fent. Ens veiem en un altre vídeo.